Ta veu és dolça, fresca, enamorada. Si cantessis al bosc, s'aturaria la font per a sentir-te i l'ocellada. Si cantessis pel mar, amb goig l'onada, estenent-se a tos peus, s'adormiria. Quan l'home et sent, es diu la vida és bona, i del cor se li afluixen les cadenes, i el cel aspira en ton encís de dona. Més quan calles, la ditxa l'abandona, que són més fortes a llavors les penes.